L'artista Gemma Hermans s'ha estrenat amb la seva primera exposició de pintura anomenada Florilegi al Museu de la Terracota de la Galera. Hermans és un artista jove que des de fa alguns anys aprèn les tècniques de grafit, l'aquarel·la, l'oli, l'acrílic i el guaix. Gemma s'inspira en la natura i l'ésser humà. Utilitza colors suaus, fons uniformes i formes pures i definides, destacant d'aquesta manera els diferents elements de la composició. Cap obra té un fil ni res, simplement coses que jo em trobo que m'inspiren o que m'agraden i dic, pues vaig a fer això o li podria posar això a sobre. O, jo què sé, igual acabo una obra i dic, això li falta alguna cosa, saps? I llavors faig com un collage a la mateixa obra. Prefereixo fer-ho tot molt real, tot això, perquè també m'agrada molt que es vegi també com la realitat a vegades a les obres, però que es centri només com en una cosa l'obra, saps? No en, al voltant. El Centre d'Interpretació de la Terrissa de la Galera és un espai obert a tots els i les artistes de les Terres de l'Ebre i de més enllà. Un lloc on l'àmbit creatiu dona a conèixer les seves creacions sense límit d'edat ni condició, oferint d'esta manera un ventall ampli de propostes artístiques. Aquí al nostre Museu de Terracota anem fent durant l'any 8-9 exposicions de diferents versions artístiques, pintura, escultura, fotografia, etc. etc. I avui tenim el plaer i la gràcia i el goig de poder presentar un artista molt, molt, molt jove, que ara comença, però que té un gran talent, i per a nosaltres també és una gran satisfacció poder donar a conèixer la seva obra, perquè aquí fem exposicions, com dia abans, de totes les vessants artístiques, de gent del territori, de fora del territori, i a vegades també fem de gent de fora del país. Aquesta exposició es podrà visitar fins al 4 d'agost a la Sala d'Exposicions Temporals de Terracota del Centre d'Interpretació de la Terrissa de la Galera.